Monisplay jo crec que és un espai molt important per al nostre agrupament, la nostra associació, perquè ens ofereix tota una oportunitat de fer una convivència, treballar en grup i alhora no deixar de banda la diversió o la cohesió, que és molt important a la nostra associació, no? Som una sèrie de seus que treballen de manera independent i són aquests espais en els que se podem juntar, podem tindre aquest espai de conèixer un poquet més qui forma part de la nostra associació. Para mí el Monisplay es un espacio de compartir conocimientos donde como monitora y como persona te sientes libre de decir lo que piensas, cómo quieres aportar a la asociación, porque te sirve para sentirte que formas parte de algo, para contribuir a la asociación, contribuir al cambio que quieres conseguir y para mejorar como persona. Para mí el Monisplay representa un momento esencial para la asociación, igual que son los sábados o las actividades comunes que hacemos, ya que esto nos permite aunar fuerzas en el equipo de monitores y monitoras que forman la asociación, además de permitirnos una parte de formación, de aprendizaje común. También hay una parte lúdica. Per a mi el Monisplay representa el moment d'acollida entre monitors i monitores. Crec que la feina que fem com a associació i com a voluntariat està molt relacionada amb l'estima i amb els afectes. I crec que és vital que l'equip de monitores es conega, cohesione i donar-nos la mà en tot el que necessitem.